Esproseat és una fundació que dona servei, que fa un servei social important, donant servei a les persones amb discapacitat intel·lectual des de que gairebé són nens, des de que neixen, neixen no, amb 3 anys, fins que arriben a la seva edat adulta, a la vellesa. I crec que socialment fa un paper molt important. Les empreses han d'arribar a Esproseat perquè és important que hi hagi empreses com Esproseat, empreses que no només busquin guanyar calés, diguem-ne, sinó fer un bé a la societat i que tot el que es guanyi sigui en benefici de les mateixes persones que estan treballant allà. Que la nostra finalitat no és guanyar calés, sinó és ajudar als nostres operaris, usuaris, a les persones.